Amics, amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Avui dijous, molts temes, com sempre, damunt de la taula. Els nostres convidats ja presents i en ganes de parlar, debatir, comentar i dir. I com sempre diguem en este programa, seran vostès els que tinguin l'última paraula de tot el que sí es diga. Uns defendran, altres atacaran, altres faran el mutis per el foro, però tot això està per vindre. Tenim pràcticament una hora per davant per analitzar tota la política que està passant a la nostra ciutat i de vegades fora de la nostra ciutat. Comencem coneguem ja els nostres convidats. Per la meva esquerra, la dreta de les seues cases, Santi Canet, del Partit Social de Gandia. Santi, bona nit, benvingut. Hola, bona nit, encantat. Com es diria vulgarment, nuevo en esta plaza, en ganes, no? Pues sí, en ganes de participar i en ganes de donar opinió sobre les coses que passen a la nostra ciutat, pues, com un home de ciutadans que poden opinar així. Miquel Pérez, periodista, bona nit, benvingut. Benvingut, gràcies, bona nit i el que faci falta. Vostè té també moltes ganes, però que vingui el tio de la porra i que vingui a la fira i per lo menos obviar un poc tot el mal de caps que té, que sé que són molts. La festa sempre és bona i està en el carrer i això sempre fa que pugues carregar les piles. Senyor Ollero, don Dionisio, Partido Popular, bona nit, benvingut i enhorabona. Bona nit. Enhorabona, per què? Home, té un Real Madrid que se n'hi de mare, no fa el que té que fer del tot, però bueno, gols clava. Yo en todo caso le daría enhorabuena a los aficionados del Valencia, que de hace muchos años que no arrancaba con una temporada tan exquisita y además jugando a fútbol con un equipo ilusionante muy joven. El Real Madrid, por el presupuesto que tiene, tiene la obligación de hacer lo que está haciendo. Bueno, según digo el refrán, arranca de macho para de burro. Señor Carrascosa, buena nit, estoy parlant del València. Ah, bueno, supongo que no estaba parlant de mi, pobre, ni bueno, buena nit. Y un placer, y gracias por convidarme una vegada més a compartir taula y tertulia en Miquel, en Ollero y en el company del Partit Social de Gandia. Bueno, pues la primera notícia que tenim està calenteta, calenteta, i lògicament farem debutar, a més en primera línia, al senyor Santi Canet, perquè tenim un comunicat del Partit Social de Gandia que diu: senyores, respeto, i és que per molt que demaneu respeto, senyor Canet, així se ho voten tota la torera, no? Nosaltres des del Partit Social ens estem donant compte de que últimament veus a molts concejals de l'Ajuntament, les redes socials estan ahí, i posant fotos de estoy entrenando, estic passejant per el barri de no sé què, fent les meves primàries. Entonces, nosaltres el que volem saber és si totes aquestes activitats s'estan fent dins dels horaris laborals, perquè al fin i al cabo són treballadors de l'Ajuntament i aquestes coses, que són perfectament lícites que les facis, les deuen de fer fora d'aquests horaris, però nosaltres desconeguem quins horaris tenen, si estan de vacacions, si no estan de vacacions. No ens pareix correcte que per cada inauguració que se falla vagi mig ajuntament en ple a aquesta inauguració. Creguem que en el cap visible de l'Ajuntament, que és el senyor Torró, i en les persones que estiguen en aquest departament, sobra. I les altres persones tenen que treballar per la ciutat de Gandia, perquè al fin i al cabo el jornal se'l tenen que traure, no se'ls tenen que regalar, i tenen jornals molt bons. Encara que estiguin a mitges jornades, tenen jornals molt bons en comparació al resto de ciutadans de Gandia. Estem parlant, senyor Canet, d'algun partit polític en concret o entra tot dins del mateix sac? Crec que pràcticament els dos partits majoritaris, el PP i el PSOE, tenen alguns casos. Últimament estem veient a la senyoreta Diana Morán passejant per tota Gandia, fent unes primàries, que no sé si són unes primàries o ja estem en plena campanya, perquè país més plena campanya que primàries, però no, però les veiem a voltes pel matí. Entonces no sabem si realment està fora del seu horari laboral o realment està dins del seu horari laboral, està passejant per Gandia. Entonces voldríem un poquet d'honradès i un poquet de claritat en aquests aspectes. El tema promet, senyor Ollero. Jo, n'hi ha alguns concejals que els dic 25 hores perquè es veus a tota hora en tots els puestos, però també hi ha alguns que són Chuck Norris, desaparecidos en combate. Crec que és un tema molt interessant el que ha obert, en este cas, el Partit Social de Gandia. La verdad es que esta mañana me he levantado con esa noticia, lo estaba escuchando, que lo ha dicho una emisora local, y creo que la idea, por mi parte, y es una opinión muy, muy personal, yo la apoyo al 100%. Es decir, yo creo que la gente tiene que confiar más en los políticos, y para ello yo creo que la imagen del político ahora está muy, muy, muy por el suelo, y yo creo que para mejorar esa imagen y que el pueblo crea más en los políticos, de cualquier color político, debe ser empezando por esos horarios, ¿no? Pero yo iría más a los políticos, que sí que son elegidos por el pueblo,
pero también a nuestros funcionarios, ¿eh? Nuestros funcionarios también tenemos un problema y sabemos que allá, sabemos, se supone también que ve a esa gente que en la calle Mayor comprando o entrando en una tienda a cualquier hora, es decir, igual políticos que funcionarios. Es decir, yo creo que el ciudadano tiene que creer más en todos nosotros, que al fin y al cabo cobran de los impuestos del pueblo, y creo que tenemos que ser lo más honrados posibles y lo más honestos posibles con nuestros ciudadanos. A partir de ahí, supongo que también tengo que hacer una defensa a favor del político y a veces a favor de los funcionarios, que el político que tiene ganas de trabajar no tiene horas. Entonces, ¿cómo tinca, cómo deja de ticar? Porque vamos, ¿qué ponemos? ¿El horario del funcionario igual que el del funcionario de 8 a 3? Y luego por la tarde, cuando tiene que hacer un evento, tiene que hacer cualquier... Es decir, es que es complicado, es un poquitín complicado, ¿no? Es decir, eso de marcar los horarios y ticar los políticos. Y posiblemente muchos funcionarios también tienen el horario de 8 a 3, pero resulta de que por la mañana, por H o por B, o no ha acabado su trabajo, y hay días que por la tarde tiene que ir a trabajar, que sí que tican, que se acumulan una serie de horas, y esa serie de horas luego se le dan en días festivos o en horas... Eso es un acuerdo en departamentos que supongo que el departamento de personal lo tendrá controlado. Pero continúo diciendo que estoy de acuerdo en que tiene que haber un poquitín más de seriedad y que el pueblo vea que los políticos y en este caso los trabajadores del pueblo, que son los funcionarios, también deberíamos de tener un poquitín de más respeto y de intentar ser lo más profesional posible. Porque este no es el seu cas, señor Carrascosa, porque según se ha sentido toda la vida, usted viaja más que el baúl de Concha Piquer, quan ha intentat localitzar-lo, o està en Castelló de Rugat, o està en Albaida, o està en Agullent, o està en Gandia, o està en... Vostè no para, vostè no és un polític pur i dur, però representa a una sèrie de treballadors que sí que poden tindre aquesta confiança. Home, està clar, no soc un polític entre cometes, perquè al fi i al cap un càrrec sindical també és públic, encara que és una organització sindical totalment distinta a la vida orgànica d'un partit polític i institucional, totalment diferent i diferenciada. Parlant del tema, tot el que sigui demanar claretat, transparència, tot el que sigui demanar-li al bon exercici de la política que efectivament siguin transparents de cara a la ciutadania, és bo. Ara, jo sé que els polítics, en aquest cas l'Ajuntament de Gandia i altres ajuntaments, tenen molta feina de despatx, ho sé, feina de despatx, d'elaboració, de proposta, de documentació, de llegir, de reunions vàries, i jo sé que treballen molt abans d'arribar a un plenari. Jo sé que hi ha moltes comissions informatives i jo sé que l'activitat de la gestió política d'un gran ajuntament com este, del tamany, segona ciutat de la província de València, no és fàcil. Ara bé, Ollero diu una cosa que té raó, i tots ens demanem, com a treballadors, ser complidors en la nostra feina. I el Departament de Recursos Humans a mi em costa que ho coordina i que per ahir tant funcionaris com laborals no hi ha en l'Ajuntament de Gandia massa queixes dels horaris i de més. Dic de la professionalitat d'aquests treballadors, funcionaris i laborals. El polític que no xafa carrer, malament. El polític que no està en la veritat i no parla amb la gent, malament. Malament. Ara bé, xafa carrer uno per anar-se'n a crompar a Colònia, fer-se un cafè i dir ja tornaré, o xafa carrer per a veure els problemes de veritat, per a parlar amb la gent, per estar situat i resituat constantment en la veritat d'un carrer que són les persones. Jo dic que el polític no xafa carrer, malament. I la desconnexió de la política en la ciutadania moltes vegades ve per viure un polític en una urna de cristal, que des d'allí creu que ho veu tot. I no, en el carrer n'hi ha que comentar, parlar, contrastar, rebre idees, propostes i crítiques i assumir. I això se fa en el carrer, se fa en el carrer. Dit això, senyor Pérez, alguns polítics sí que pugen els seus sous a les redes socials. Seria interessant que pujaren el seu horari i que sapiguera la gent a on i quan, almenys en unes hores determinades, està. Sí, anem a veure. No tot el problema sembla que pugui estar en el funcionari o en el polític. Hi ha que tenir en compte també la base. La base és el ciutadà. Què pensa el ciutadà i per què pensa això? Suposa que molta raó tindrà quan tu li preguntes al ciutadà de peu què vol ser, diu, doncs funcionari, o polític, o policia, va cobrar tota la vida i... Clar, aquesta és la idea que tenim de la societat espanyola. En un altre país, i preguntes als xiquets així, què volen ser, i doncs Messi, Ronaldo, això és la idea que té la gent, funcionari, policia o Messi, Ronaldo, guanyar diners a cabassos a pressa. Altres països pensen que jo vull ser Zuckerberg o vull ser Steve Jobs. Això és la diferència que tenim en la societat nostra. Aleshores, què vol? Fiscalitzar i veure què és el que passa. Que té dret, però primer hi ha que fer autocrítica.
Per què es molesta els diners que cobren els polítics? Per exemple, caldria, convidaria, i els periodistes ho hem vist al llarg dels anys i ho patim i ho vegem, es convidaria que vegueren les hores que dedica normalment un polític o un funcionari a un cas concret o tot el sant dia. Clar, és que el primer que solten és el que cobren, no? Ja, però vostè sap les hores que dedica, les hores que fa. Si uno té vocació pública, està 24 hores. I aleshores això és el que passa. Després, clar, està, sempre estan els extrems, no? Però benvinguda siga la transparència, la forma de fiscalitzar, la forma de tindre clar que el sou te'l paga el ciutadà i per tant és a ell el que li deus retre aquests comptes i no tindre tampoc por d'estar en un bar fent un cafè, perquè moltes vegades llegint el diari fent un cafè escoltes el que passa al costat. I és realment... La pàgina web de l'Ajuntament, jo soc partidari que siguin els sous de tot el món i els horaris de tot el món i el plenari, i quan tu no obri, apreta el botonet, que estiga tot clar, tot, a l'abast de la gent. En aquest cas, senyor Canet, no penseu que aquest tipus de crítiques, entre cometes, jo penso que són constructives, vos fan el centre un poc d'aquests insults per part d'algun que ha de polític? Però anem a veure, nosaltres no ens preocupa estar en el centre, ni nosaltres el que ens preocupa és la ciutadania, el que pensa els ciutadans, no si anem a caure millor a un altre partit o un altre partit ens va insultar o ens van atindre. No, nosaltres el que volem és transparència, el que volem al final, estem en una època de crisi, la gent està passant molt malament i la gent vol confiar en els polítics. I la gent no confia en els polítics. La gent creu que en l'Ajuntament guanyen diners a cabassais i no peguen un pal a l'ulla. No és real això, tampoc. No és una cosa real, però la gent és el que pensa. Això és el que més que en el carrer. Ja voldria jo estar en l'Ajuntament i estar visquent com viuen els de dinar. Anem a veure. No és aixina la realitat, però és el que la gent percebís. La forma de llevar aquesta mala fama que se té és demostrant que realment se treballa i que se complís aquests horaris. No és una qüestió de que nosaltres vulguem el centre d'atenció ni vulguem estar en primera plana. Es tracta de mirar les coses que notes en el carrer, això ho parles en el carrer, això ho parles en el bar, això ho parles en tots els llocs. Llavors, simplement trasladem l'opinió pública pues a una forma de... Oyero, com bé s'ha apuntat per ací, moltes vegades la política es pot fer en un bar perfectament o en missa 11. Yo estoy completamente seguro que donde mejor se hace política es en la calle. Lo tengo clarísimo. Llámese un bar, llámese una iglesia, llámese el banco que vas a hacer una gestión o en el campo de fútbol. Es decir, el político, yo estoy de acuerdo que tiene que estar en la calle. Es verdad que tiene que estar en los despachos las horas que necesite, pero hay que estar en la calle. Como se escucha realmente a la gente, es en la calle. Cuando un ciudadano tiene que esperar 2 meses para que lo reciba el primer teniente alcalde de Gandía o señor alcalde, eso es lo que hace que el pueblo diga, bueno, entonces yo para qué votar a esta gente, entonces eso no es bueno. ¿Cómo se encuentran el ciudadano más cercano del concejal o del señor alcalde? En la calle, porque lo encuentra y se acerca y le dice, oye, mira que tengo un problema aquí en el barrio, mira lo que me pasa, y eso es una realidad. Y es verdad que estando en los bares, como se ha comentado aquí, pues en un momento determinado estás escuchando sin querer, pero te enteras de la conversación de al lado y digo, oye, pues lo que está diciendo estos señores es verdad, vamos a ver cómo le damos la solución. Yo creo que el político, estoy totalmente de acuerdo, yo soy de los que pienso que en la calle se aprende mucho y en la calle se escucha al pueblo y en la calle se puede hacer muchas cosas. Como también quiero recordar, ya que estamos hablando de este tema y parece ser que los políticos pues siempre están ahí y se van a hacer millonarios en un ayuntamiento de Guandía, pues yo creo que es un buen sueldo, creo que es un buen sueldo, porque no sé si netos se llevan unos 2.000 euros, que igual la gente se cree que son 5.000, 6.000 o 7.000, son unos 2.000 euros netos. A partir de ahí, hace unos años, no hace tanto, antes de llegar a esta crisis tan profunda a España, pues un oficial de obra, porque yo me he dedicado a la construcción, pues con los destajos, con las horas, con no sé qué, no sé cuánto, se estaban llevando 2.500, 3.000 euros y 4.000 euros todos los meses netos. Entonces, y nadie se acordaba de que habían ni funcionarios que cobran 1.000 y algo de euros, ni había políticos que estaban cobrando 1.500 o 2.000 euros y están dedicándole, como aquí se ha dicho, y es verdad que el político honesto, el que quiere de verdad ayudar a estar para ayudar en esta sociedad y en esta ciudad, pues se tiene 24 horas, está de servicio, aquí servicio 24 horas. Y eso es una realidad. Y no tiene precio, no hay precio para pagarle. A partir de ahí, ahora ha llegado esta crisis y resulta de que todos nos fijamos
en el barrendero y en el basurero, que antes casi nadie quería hacer, y ahora tiene un sueldo fijo y entonces y un buen sueldo, un sueldo respetable, vamos a decir, y entonces ahora todo el mundo lo quiere, ahora todo el mundo quiere ser funcionario y todo el mundo quiere ser, si puede ser, político, porque encima en la política, por desgracia, ha llegado, por lo que ha ocurrido en todos, en la mayoría de los partidos, sobre todo en los grandes, que ha llegado que muchos pues han tirado mano a la caja o han hecho estafa, y resulta que yo soy político, cobro un sueldo, ya no que cobro un sueldo, es que me llevaré dinero de donde venga. Eso es malo para la sociedad y esto hay que cambiarlo. Yo he dicho que la gente que echa para el carrer y borra la veritat, la crua realitat, lo positivo y lo negativo. El político debe empaparse de eso, porque si no es desaparta de esa realitat, y la gente, yo sé que, porque parlem amb moltíssima gent, nosaltres ja fem molt de carrer i molta empresa. Parlem amb empresaris grans, xicotet, molts de treballadors, molta assemblea i una escolta per les dues orelles. I és indudable que no estem en les millors de les situacions. De referència a la societat dels funcionaris, són treballadors grans professionals. I hi ha que posar en valor a aquests treballadors, perquè en l'Ajuntament molta gent se creu, els laborals, els salaris dels laborals són de 1.000 euros. I molta gent se creu perquè no ho sap, que bueno, una vegada estàs en l'Ajuntament, doncs Déu sap, escolta. Però el que sí que diu la gent és que la factura de la gestió política és salaris, és salaris del personal de confiança i de consellals, alcaldes, diputats, senadors, etcètera, etcètera, perquè l'etcètera és prou llarg, quan es parla més autonòmics, l'etcètera de Xina és llarg. La factura de la gestió política, la gent diu que és molt cara en aquest país. Jo sé que comparativament amb els gestors polítics de França o d'Alemanya, però escolta, de veritat, que estem en un nivell de la mitjania per cavall. Això és de veres. El senyor alcalde en Espanya que cobra més que el president de govern. És normal això, de veritat que no és normal, però sí que hi ha una crítica i sap per certes opacitats. I que, per tant, les pàgines web que avui circula molt la telemàtica i és molt fàcil informar a la gent, jo tinc el perquè d'agarrar un motor i saber, efectivament, el salari de tots els regidors. Sí, sí. I tots els càrrecs de confiança. Sí, jo soc un ciutadà que tinc el perquè de saber-ho, no? I tinc el perquè de saber les comissions informatives, els plenaris, etcètera, etcètera, etcètera. És el que jo crec que es referien ells encertadament. Tanquem el tema, senyor Pérez, perquè si ho extrapolem als regidors i sobretot als alcaldes dels pobles, això sí que ja no són 25 hores, són 48, perquè consta, i a més n'hi ha constància, que n'hi ha gent que no mira hora i se'n va a les 12 a casa l'alcalde perquè la perilla no li funciona. Això no té preu. No, ojalà tornem a aquella època del pany a la clau i d'anar a reclamar-li a l'alcalde o al sereno o a l'alcalde, tocar-li la porta, tinc aquest problema en el carrer, demà anirà una brigada i ho solucionarà, no? Però evidentment la societat canvia, les ciutats es fan grans i en aquests pobles és quan notes que encara perviu alguna cosa de la vocació de polític, ciutadà, funcionari i servei 24 hores, que això és digne. Bé, canviem de tema i parlem de moltes coses, en aquest cas, que la gent, o la gran majoria de la gent no sap, però que estan fent-se, és, diguem, la microcirurgia política que de quan en quan passa en la nostra ciutat. I és que, suposo que molts de vostès no sabran que el senyor alcalde va visitar dos puestos o dos llocs emblemàtics de l'ensenyança en la nostra ciutat, com era el Col·legi Sant Francesc de Borja i l'Escola d'Idiomes, i no va anar a fer política de dir voteu-me perquè això ho pintaré de color verd o de color rosa. Va anar simplement a donar l'ordre a qui li corresponguera, senyor Ollero, que es posara aire acondicionat, cosa que no li repercutís directament al seu càrrec o a la seva posició, és de la conselleria, però el que està clar és que aquesta gent estava passant calor i l'alcalde diu, de calor res, es posa l'aire acondicionat, ja pagarem i ja buscarem la finançació o la manera de pagar-ho. Bueno, es verdad que la competencia no es municipal, pero desde que está el señor alcalde, Arturo Toro, el Partido Popular gobernando, creo que lo que se está haciendo, y más con esta crisis tan profunda, es intentar, con lo poco que tenemos ahí para gastar entre las arcas municipales, pues ayudar en este caso a estos colegios, lo cual, pues a todos los niños que pertenecen a los colegios. Yo le aseguro que si en estos momentos la economía se levantara y que las arcas municipales recibiesen más ingresos directos, hoy en día no habría ni un colegio en Gandía que no tuviese aire acondicionado, por la forma de pensar que tiene nuestro alcalde, porque cree que es prioritario la educación y para que los niños, chavales y chavalas de nuestra ciudad estén a gusto, que es lo que se toca, ni que pasen calor en verano ni que pasen frío en invierno, porque los que estamos aquí creo que todos hemos pasado frío y calor, porque no había aire acondicionado y eso es una realidad. Pero es que encima,
donde yo, es decir, el Instituto de Oxford, por ejemplo, que yo fui, sigue estando casi igual que cuando yo fui hace años. Claro, es que no hemos invertido nada. Uno dice, no, la consellería, muy bien, es verdad que la consellería es la que le pertenece, pero, y si no puede la consellería, ¿qué hacemos? Que nosotros no nos movemos con nuestras arcas municipales, sin embargo sí que hemos gastado dinero. Mira, solamente hubiese cogido un piquito de los 55 famosos millones del canon del agua, tendríamos aire acondicionado para toda Gandía y edificios públicos y colegios. Lo que quiero decir es que el alcalde en eso lo tiene muy claro, pero súper claro, y que si puede, no pasará ningún niño ni calor ni frío, eso seguro. Porque en este caso, señor Canet, ¿ustedes están o recolsen ese tipo de política? Esta que no es a bombo y platillo, es fa porque esté que hacer y que el chiquet, la chiqueta, no patisca lo que está patinte per fred o per calor. Sí, nosaltres des del Partit Social veiem que qualsevol millora que se puga fer en les escoles és beneficiosa per als alumnes, per tant, se deu de portar a cap. Sempre matisant una cosa, doni-se'n aquests diners i de quines partides anem a llevar aquests diners. El que no podem fer és que les beques no estiguin donades i que els menjadors no estiguin encara donats, i muntar aires acondicionats. Anem per passos, hi ha unes prioritats i després anem a muntar aires acondicionats. Jo tiro de menys realment i haver aplaudit que el senyor Torró s'haguera plantat i haguera dit: s'aplacen les classes de totes les escoles de la ciutat de Gandia que no estiguen en condicions per les temperatures que els alumnes estiguen en unes condicions mínimes dins de les aules. S'aplacen. Vaig a contra conselleria, vaig a contra qui vaig o contra la consellera. Perquè el primer són els teus ciutadans. I tu saps, ell sap, que no estaven en condicions de poder estar dins d'aquestes aules. Para-ho. I digues, senyors directors de les escoles que no estiguen habilitades, se suspenen les classes fins que, per lo menos, baixen un poc les temperatures. Jo, haver aplaudit i ser gest per la seva gent. I després, anem a veure, és una qüestió que té que fer conselleria. Conselleria diu que no tens diners. Nosaltres diguem que estem avançant els diners, però ojo, n'hi ha que reclamar-los. No ja me'ls pagareu, no, i aquests diners estic posant-los jo, però torna-me'ls ja, en seguida. Perquè jo aquests diners els necessito per altres coses. El que no pot ser és que les obres les faci l'Ajuntament, perquè si no al final els diners hem de llevar-los d'altres llocs i al final acabem pagant els ciutadans en altres àrees. Perquè en aquest cas, senyor Carrascosa, això és la pescadilla que es mossega la cola, no? No tinc diners, no faig, i si no faig, doncs passa calor o no dono beques, és un poc, és complicat. Així n'hi ha prioritats, i la prioritat primera, n'hi ha més prioritats, però això és la primera. Són els xiquets i les condicions. És una burra, per molts efectes, adelantar el curs a la primera setmana de setembre. És una barbaritat. Així on estem, per damunt de 30 graus, és una barbaritat. A més, que ha afectat també altres sectors importants, com és el turisme, per exemple. Però per damunt de 30 graus, damunt, té un ràtio de 30 alumnes per aula. Sí, que és una burra. Jo l'altre dia sentia la consellera dir que a veure, aquestes persones quan s'han ensenyat també a rectificar i dir, tenen vostè raó, és que R que R, Maria José Català, és que R que R. Però si t'ho estan dient tot el món, t'ho estan dient els xiquets, els pares dels xiquets, el professorat, t'ho estan dient tot el món, mos costa molt dir, jo crec que costa, està viciada la política en aquest país, dir, senyores, tenen raó vostès, no? R que R. La inversió, molt bé, suposa que l'Ajuntament farà un informe i l'elevarà a la conselleria, diguem les mancances que n'hi ha de tot tipus que hi ha en escolatges. Intervenció per part de l'Ajuntament. Suposa que l'Ajuntament tindrà que demanar la regressió d'aixòs diners. I un dia així en aquesta taula vas dir que els 200.000 euros de l'antic CSI Com, del col·legi anglès, que s'hi reinvertiren en espais i centres públics d'aquesta ciutat, en espais i centres públics d'educació d'aquesta ciutat. Això és una proposta que vas fer jo. Això és 200.000 euros, que a mi em faran falta per altres coses també, indudablement, perquè ho sé, perquè sé el pressupost. Però mira, per on eixen els diners? Això d'un empresa privada que revertisquen els centres públics. Ens queden dos minuts, vull que tanqui el tema, senyor Pérez, i el que ha fet referència el senyor Canet. Si l'alcalde demana paralitzar les classes fins que el temps o la climatologia sigui més benigna,
¿Consideres que haver sigut un acte de valentia o una locura? Jo particularment pensé una locura, no per res, perquè no ho mana ell. No fa només calor en la ciutat de Gandia. I què fem en la comarca de la Safor? Es rebel·len tots els ajuntaments de la Comunitat Valenciana en Benidorm. Hi ha un conflicte clar. L'alcalde té competències municipals, però sobre la competència del curs o de l'educació no pot dir tanquen les escoles. Ja s'ha d'assegurar, quan ve un risc de pluja, com per dir que no comença el curs fins que ho diga jo. Aquesta que fa la mateixa fina coneixement. Efectivament, és a dir, Maria José Català, que el torrent fa frescoreta, pues també té que saber el que està bé i el que està mal. Clar, però també és una responsabilitat, diu, si jo dic m'he equivocat, el curs no hauria d'haver començat aquesta setmana de setembre, també la gent deu dir, m'alegre que hagis assumit les culpes, però no immediatament, és que vostè és una burra i té que dimitir perquè vostè el curs... No, si jo m'he equivocat i tinc la valentia de dir, senyores, l'ha errat, l'any que ve tirarem més cap avall, doncs a veure, tampoc apretem el jugar. Però en fi, la qüestió és que els col·legis tenen aquestes mancances, no d'ara, sinó com ve a dir Dionisio, jo anava al Maria Enríquez i està aparegut o igual o pitjor, i en aquest cas hi ha que tindre clar que canvien les temperatures, canvien els xiquets, canvien les necessitats i hi ha que entre tots ajudar. Si es lleva d'una partida, es reposarà en una altra. Però la qüestió diu, solucionem, que el treballador, en aquest cas el xiquet o la xiqueta, puga desenvolupar la seva feina, que és estudiar i adquirir coneixements en les millors condicions possibles. Dit això, és temps de fer una brevíssima pausa i tornem d'immediat. Tornem amb tots vostès, amb més temes en la taula de la cafetera i en els nostres convidats, i així van haver-hi unes crítiques fa un parell d'anys en què la cultura anava minvant en la nostra ciutat. Bé, doncs ara avui tenim uns dades sobre la taula que diu que d'això res, i estem parlant concretament de la UPG, de la Universitat Popular de Gandia, perquè en aquest curs, que arranca pràcticament en uns pocs dies, hi ha moltes més activitats i s'ha ampliat el cupo a la gent, és a dir, hi ha 7 o 800 alumnes, ara passaran a ser més de 900 que puguen disfrutar de la immensitat, i dic bé immensitat, de cursos de la UPG. I a més, amb un dato, senyor Pérez, que no s'ha pujat una pesseta des de l'any 2011. Sí, això ve a demostrar que la UPG està consolidada, són 31 edicions, el que estava ben fet abans continua ben fet ara i continuarà, és a dir, que és un botó de mostra que quan una cosa funciona, quan una cosa està arrelada a la ciutat i té èxit, no hi ha per què tocar-ho. I aleshores això demostra quan teixes crítiques al principi de que acabarien en la UPG, que el govern actual de la ciutat de Gandia pujaria les quotes de lo que són els cursos, que això era un desastre, ahí tenim les dades, poquet a poquet al puesto. Passava el mateix en el tema de l'urbà, en el mateix tema dels pàrquings, allò era un desmadre, no? Doncs ha anat al puesto i ahí tenim que la millor resposta són aquestes xifres que va donar Marta Schaeffer i Romero l'altre dia, demostrant que l'UPG oferta més cursos, cursos que demana la gent, i que anar a l'UPG va realment també la gent que vol aprendre i que pot disfrutar de xifres lliure, i més enllà està ja parlant-se i treballant-se d'una universitat popular online, on la gent que no pugui compatibilitzar aquests horaris pugui des de casa continuar fent aquestes matèries. Perquè en matèria de cultura, Santi, el vostre partit està d'acord amb el que està fent el govern actual, o suposa que algun matís tindreu? Home, nosaltres veiem, a l'UPG veiem que les coses s'estan fent des que van néixer ben fetes, no se deu de tocar. Valorem que no s'hi pugen les tasses, perquè crec que l'economia ja està massa dolenta per a la gent com per a que s'hi pugen les tasses, que se facin més cursos perquè sobretot les tecnologies van avançant i n'hi ha que anar adaptant a les noves tecnologies, cursos. Llavors nosaltres en aquest tema de l'UPG estem contents, valorem que les coses s'estan fent bé i no crec que se hagi de tocar res que no siga per aportar un granet més, però va llevar, no creguem que se va llevar res. En aquest senyor Carrascosa, també podíem ampliar aquest tema educatiu a la gent gran, a la gent major, perquè tant en el centre de Corea com el de Rois de Corea també s'han ampliat els cursos, també és moltíssima la gent la que està demanant participar, els jubilats, lògicament, a partir de 65
anys i, bueno, i les coses pareix que comencen a funcionar també com toca, com cal. És important, i en un projecte com la Universitat Popular de Gandia, que és de referència, és de referència en l'àmbit, fins i tot en moltíssimes comarques, en el conjunt del País Valencià, de la Comunitat Valenciana, perquè és de veres, és una referència. L'oferta formativa, la programació formativa, sí que sé que hi ha molta més oferta formativa, per tant és bo. I les dades estadístiques, està dient Miquel, que ja va sentir a la regidora de Cultura, a Marta Schaffer, i efectivament, si les estadístiques per això són, no? Per donar lectura i interpretar-les, i si diu, perquè ho diuen, ho va sentir, efectivament, que, bueno, que el ritme d'alumnat i de matriculació és l'oportú i en matèria de tasses de matriculació, efectivament crec que és una bona política retindre i no augmentar aquestes tasses perquè la situació econòmica està com està i la part de la gent major, de la gent gran, a partir de 65 anys, és una molt bona experiència i no tan sols en el UPG, n'hi ha gent que està matriculant-se en llicenciatures i tenen 65 anys, i està matriculant-se en la Universitat de València en llicenciatures i en diplomatures. En aquest cas, senyor Rollero, vostè pensa que la diferència que hi ha en l'actual govern, en l'anterior govern, és que tot el que faça este d'eixida ja està mal fet i després, si ix bé, cae en la boca? Me ha leído usted el pensamiento. Vamos a ver, la verdad es que el pueblo ha dado potestad a este gobierno por mayoría absoluta hacer y cambiar lo que crea conveniente, que para eso ha confiado la ciudad de Gandía en un gobierno, es decir, en un gobierno, en un único gobierno, en un único color político, es el Partido Popular. Sin embargo, ha demostrado que el gobierno de ahora ha visto que en este caso de la Universidad Popular ha funcionado el sistema y lo único que ha intentado es mejorar el sistema, ampliar el sistema, siempre y cuando sin aumentar lo que son las tasas. Yo creo que está demostrando el gobierno que sabe lo que está haciendo y que no tiene por qué ser todo lo malo de lo que viene de atrás y herencia de atrás. Hay cosas muy malas como los 300 millones de deuda, eso sí que no lo queríamos, pero también hay que aceptarlo y hay que luchar contra ello. En este caso yo creo que es muy importante que el gobierno sabe lo que está haciendo, tiene los pies en el suelo, son sensatos y dice, bueno, si esto funciona, ¿por qué lo voy a cambiar? Pues adelante, mejorarlo y sin subir tasas. Que es muy importante, sabemos todos cómo está la crisis, pero cualquier gobierno, a lo mejor he dicho, ya que tengo tanta demanda, ¿por qué no subir un punto o dos puntos y coger un poquito más de dinero? Creo que en eso lo ha hecho perfectamente. Canviem de tema i, lògicament, el ciutadà que xafa la nostra ciutat veu que hi ha moltes obres i, per sort, moltíssimes acaben dins del plaç establert. Veiem la plaça del Prado, el mercat pràcticament s'inaugura en 4 dies, també és de veres que hi ha algunes que estan en plena voràgine, com són en aquest cas les que estan realitzant-se en el barri de Corea i les que es realitzaran en un futur immediat, com és el col·legi o la remodelació del col·legi Cervantes, sense oblidar la plaça del Baladre, Clot de la Mota, etcètera, etcètera. Però sí, senyor Carrascosa, algo interessant, algo important i algo que hi ha que tindre molt en compte. El pla d'empleo pareix que ja sí comença a donar aquests fruits. Bé, quan un poble està, abans dient, bueno, quan veus per la carretera moltes grues, dius, hòstia, doncs n'hi ha faena, no? Ara les grues n'hi ha, però estan parades. Però quan un poble està patent amunt, doncs perquè algo se fa, no? Se milloren les condicions de la ciutadania i d'això gaudix tot el món, no? I efectivament, jo passeig a prou, en Gandia i tota la comarca, i he vist, no he pogut anar a l'inauguració del Cor de la Mata, que sempre amablement ens conviden, i a més d'altres obres, acaba aquest carrer per amunt, ja sabem que anem a la plaça i el jardiner, no? Això és important a condicionar, al final uno crea ocupació i millora les condicions mediambientals i d'espais d'oci dels ciutadans, perquè fa falta, no? Plan d'empleo. Plan d'empleo, uno té que situar una realitat, i la realitat és l'entorn on uno vol desenvolupar una política local d'ocupació sense competències i així voluntats. Les voluntats polítiques estan expressades i reflejades en el pressupost. Les voluntats polítiques estan expressades en què l'òrgan que debatix i que programa i que executa és la Comissió Permanent del Plan d'Empleo, on estem tots, tots els que tinguem alguna cosa a dir, empresaris, sindicats, l'oposició i el govern. Per tant, si dirigeix una política cap a la reflexió d'entre tots i a la proposta entre tots. Això és altament positiu. En temes d'estos, ho dic per la meva experiència, és altament positiu. Després, tu tens que tindre unes dades. L'última reunió, el balanç del 2013, està publicat.
perquè el plan d'empleo s'inicia en desembre del 2012, tant té una vida del 13, 12 mesos del 13, més el que portem del 14, val? I, home, s'han invertit 2.847.893,96 €. En sous, en salaris, societat social, en equipaments, materials, eines i demés. Això està invertit, això és de carn i os, està invertit. Persones, 833 persones, part de l'empleo social. 6 persones, però el pla d'empleo té un objectiu fonamental, capital, que és l'exclusió social, combatre l'exclusió social en aquests moments. Més que generar i regenerar noves línies de treball i nous espais, que sí que hi ha, i sí que hi ha possibilitats, encara que és molt dur, perquè un desenvolupa en un espai concret i una economia concreta, en una situació concreta. Val? Bueno, 833 persones han sigut contratades, jo dic a vostè que la majoria en informes de serveis socials. En informes de serveis socials. I han pogut, allò que jo dic, que Anna Penal li fa molta gràcia omplir la nevera i comprar el butano. Sí, sí, sí. Omplir la nevera, comprar el butano i pagar la llum. Val? Jo he vist a les persones i a les colles, perquè jo he visitat les coses, i parlo amb les persones. Bueno, s'ha pogut desenvolupar a favor del xec d'empleo que té alguns problemes, i els hem analitzat, en els veïnats, en els pobles veïns, etc. etc. De 193 persones. 6 persones fan currículum, tant 6 mesos una empresa. Ja sabem que els diners dels impostos són subvencionables, estem subvencionant la creació d'ocupació per al moment. Per al moment, No és que han d'estar tota la vida fent això. Bueno, 6 persones que han estat 6 mesos treballant, poden fer moltes més coses i rectificar moltes més coses, d'això es tracta. Bueno, haver pogut 200, 300, 500, perquè és una bona subvenció directa a l'empresa per a aquesta creació d'empleo. Són 400 euros per mes. 2.400 euros, 6 mesos. Vale. I després una part que a mi és el que més m'agrada, perquè m'agrada i crec que està fent-se bé, que és la col·laboració entre les entitats que treballen en el camp de la solidaritat, així n'ho dic jo, que així hi ha moltes, i que s'han pogut beneficiar del plan d'empleo en base a contratar a persones per a que treballen en aquestes organitzacions socials. Multipliquem un efecte, creem ocupació i ajudem, perquè aquestes persones ajudem a ajudar, ajudem a ajudar. I aquest espai, per mi és important, que són més de 9 associacions, ONGs, que es diuen ara, i, bueno, cap aquí, hi ha moltes més possibilitats, és a dir, que uno fa un balanç, diu, on s'han invertit els 2.800.000 de recursos d'aquest ajuntament que no en té propis, perquè que jo sàpiga la Generalitat no ha vingut així a dir, bueno, li aporto jo 500.000 euros, ojalà, ojalà, ho reclamarem, ho reclamarem, que no m'ho deixin a soles a una ciutat en el panorama que n'hi ha de més de 9.000 8.670 persones aturades demandant empleos a les hores d'ara en el mes d'agost. En aquest cas, senyor Canet, el seu partit, que és el que pensa sobre el plan d'empleo que està fent-se així a Gandia? Anem a veure, el tema de les infraestructures és molt important, dona vitalitat, dona feina a una ciutat i desenvolupa pues, un futur millor per a la ciutat. En el tema de l'empleo, és una de les poquetes armes que a nivell dels ajuntaments se pot fer per a fomentar empleo, no se pot fer res més, tot el que més ja té que vindre de la part privada. Entonces, són competitius en aquesta matèria. No se pot, benvingut siga, sabem que una societat no pot llevar del paro a base de fer gent que treballa per a l'Estat, perquè això és inviable. Entonces, no podem llevar tots els aturats de Gandia a base de que l'Ajuntament es posa a treballar per a ells. Per què? Perquè l'economia se n'aniria a terra. És tot el que se pot traure. Jo crec que s'estan fent bé les coses en el tema de l'empleo. Jo soc parat. O sigui, jo soc una persona que està buscant empleo des de fa més d'un any, no n'ha trobat, però veig un cert moviment de gent de he entrat 3 mesets així, m'han cridat de l'Ajuntament, el meu germà mateix va entrar a 3 mesets a treballar a l'Ajuntament, va ser una injecció econòmica molt important per a ell, que és una persona que està estudiant, benvingut siga, o sigui, no n'hi ha que posar-li traves a lo que siga bo pels ciutadans i sempre intentar millorar-lo en la medida de lo que puguem, tinguem clar que no podem llevar el paro
a base de que els ajuntaments donin feina sense parar a tots els parats, perquè això no és la solució. Perquè en aquest cas, senyor Bellero, no és una competència directa de l'Ajuntament, però n'hi ha que reconèixer que les últimes xifres són molt positives de fa un any i pico cap a sí. Vamos a ver, los ayuntamientos no se crearon para esto, pero también es verdad que los ayuntamientos tienen que estar al lado de los ciudadanos en casos como este, que son gravísimos, de una crisis tan importante. Hay gente que no tiene ni para comprar una barra de pan, ¿no? Entonces yo creo que mi amigo Carrascosa, mi compañero, dice que hay que llenar, que por lo menos ayudamos a llenar la nevera. Eso es lo que se ha hinchado a decir Podemos. Antes de que Podemos ha hecho ya lo está haciendo el Partido Popular en Gandía de ayudar a sus ciudadanos como puede, porque Santi lo ha dicho muy bien, no se puede ayudar a todo el mundo. Esto no va a ser el rehabilitar una ciudad y quitar el paro es que el ayuntamiento le dé a todo el mundo trabajo. Eso es imposible. Por eso se ha hecho unas ruedas que cada tres meses tienen que ir cambiando en el plan de empleo también, para que entren unos, los que han tenido tres meses, que entren después otros tres meses. Y eso creo que es muy importante para que la gente, por lo menos, como bien lo ha dicho él, pues por desgracia sea solamente para llenar la nevera. Ojalá dentro de poco esto se acabe, ojalá tengan un sueldo digno y ojalá en Gandía el paro sea el 8% y en vez de ser el 27%. Eso sería ideal. Pero con ello también tenemos que decir que tenemos la suerte de que el gobierno municipal, pues con el plan Confianza, está haciendo mucha obra, que lo acabas de comentar, pero es que con esa obra, el anterior gobierno quería hacer una barbaridad con el tranvía. Resulta que nosotros vamos a hacer un montón de obras que creo que son más que significativas, que hay alguna. Yo creo que eran una falta, es decir, que hacían falta a esta ciudad. Y creo que Gandía se va a hacer más grande y más conocida por todas estas infraestructuras. Pero eso también crea empleo. Y están comunicadas en la misma dirección el plan de empleo con el plan Confianza. Lo cual, que gracias a eso, yo creo que Gandía, independientemente de que todos quisiéramos no tener paro y que la gente tuviese un sueldo digno, yo creo que ha ayudado un poquitín pues a esa gente que está diciendo, Santi, que trabajando tres meses, pues un poquitín le ha dicho, bueno, ya tengo algo y ya ve una pequeña luz. Yo creo que es muy importante. En este caso, señor Pérez, es la inversión que fa l'Ajuntament, que és prou alta, buscant aquesta revitalització del treball del plan d'empleo, està molt ben empleada, valga la redundància. Sí, en este cas incidim en el microurbanisme, és a dir, no fa falta fer grans projectes, ni que vinguin arquitectes de fora, ni que ens costi tants milions d'euros, que en definitiva després no serveixen per a res, sinó si ens donem compte, quan es fa una obra, tampoc vull que la gent pense que l'obra sempre és l'obrer. No, un dia, des que fa rotula el cartell, des que va a la grua, des que va l'obrer allí el peó, fins a, te podria dir, el que ven l'algep, el que ven els taulells, el que ven les plantes, i és un círcul, clar, és que una obra efectivament dona eixa feina. És cert que l'Ajuntament no està per a donar feina a tots, ojalà poguera, però això no és el sistema. Veus allí cada dia drames, verdaders drames, demanant ajuda, demanant treballar, demanant poder omplir la nevera i poder pagar el butano i la llum, i efectivament ahir et dones compte la realitat social quina és, no? Però poquet a poquet, i em congratulo de que Carrascosa, en aquest cas, per part del seu sindicat, vega que el plan d'empleo ha funcionat, ha servit per a algo, poquet a poquet, passet a passet, podrem anar manejant tota aquesta economia, i evidentment una crida també al sector privat, que és qui té els diners. A aquestes empreses que malauradament estem veient goteig a goteig com la gent està anant-se'n cap a les coles del paro. En aquest cas s'ha d'aunar esforços, no hi ha que criticar per criticar. No podem veure una oposició que no aporta un plan d'empleo, que no aporta res a veure si puc anar a parlar amb aquesta empresa perquè no tanque, vostres treballadors d'ací puguen anar allà o sentar-me en el sindicat o en tots els sectors socials per ajudar al plan d'empleo. Ara hem vist que cada tres mesos la gent canvia, hem vist aquesta gent que estava al borde de l'exclusió social, que en aquests informes has ajudat a que no feren ninguna animalà o caigueren més fons de lo que estan. Gràcies a aquest plan d'empleo s'ha pogut recuperar aquestes persones. Benvinguda siga. Però clar, quan veiem la casella de baix, els parats a Gandia, l'únic que ens preocupa és si eren més o menys que quan estava un altre o estava aquell. Lectura és que jo ho torno a dir, nosaltres tenim una posició molt analítica, molt reivindicativa respecte de les polítiques actives d'ocupació de la Generalitat, molt crítica en la Generalitat Valenciana, en la línia de la Conselleria, totalment crítica, perquè no s'entenen de la pel·lícula, no s'entenen de la política, no s'entenen. I sabem que l'ocupació té que veure molt en un territori. Jo sé que Gandia, per exemple, vos dic una cosa, un dato si no el tingueu. En els contractes del mes d'agost
Esta ciutat ha aportat el 48,3% de tota la contratació laboral d'esta comarca. I esta ciutat, igual com pesa per a mal, a l'hora del registre, que és voluntari, en l'ocupació, en el servei, doncs pesa per a bé. Per tant, nosaltres sempre hem dit que si actuem sobre el 50%, més o menys, Gandia aportava el 47% dels aturats demandants d'empleo d'esta comarca. Si actuem sobre aquest 47%, si s'actua, i ojo, el plan d'empleo, que es poden fer moltes coses més. Hi ha voluntat i recursos, voluntat hi ha, expressada, i para a César lo que és el César de Dios, lo que és de Dios. El plan d'empleo es comença en Orengo invertint un milió d'euros. L'últim any, invertint un milió d'euros. I això és una veritat. Després s'obren noves línies, es crea el Consell Econòmic i Social, que no estava, estava adormit, desaparegut en combate, i se crea la Comissió Permanent on treballem tots, Perquè un dels requisits bons per la política d'ocupació, en primer lloc, és buscar consensos. Això no pot servir de contínua interpretació de les dades. Si jo sé que interanualment l'atur ha baixat en 300 i escaig persones en aquesta comarca, interanualment, i és la lectura, i a més, per a fer lectures sèries i responsables, no té que agarrar l'EPA. Un no té que agarrar l'EPA. Ara, jo sé que actuant, nosaltres tenim convenció que actuant en la conjuntura que hi ha i en possibles conjuntures millors, sobre el 50% de mà d'obra que aporta a Gandia al conjunt d'un territori. Home, actua sobre el 50%. I en aquest cas ho sabien clar, que un pla d'empleo, almenys Comissions Obreres, sap, i buscava la referència quan parlàvem amb l'alcalde, perquè m'ha reunit amb l'alcalde i dic, mira Arturo, això passa, tindrem que fer alguna cosa sobre això. Això és la veritat, i s'incentiva tot a partir d'una reunió que Comissions Obreres manté amb l'alcalde, preocupats per l'escenari de la desocupació i de l'exclusió social d'aquesta ciutat. Una de les diferències, senyor Carrascosa. Acabe. El pla d'empleo, sí, A, exclusió social, B, incentivar l'ocupació local, promoure-la, i C, obrir noves línies, nous espais per a l'ocupació. I això vol dir molt. I aquests tres pilars són el que es pot fer en una ciutat. El que estava dient és que una de les diferències, senyor Ollero, que hi havia entre aquest govern i l'anterior, són aquestes obres. Obres s'han fet fa uns anys, obres estan fent-se ara. Ara la pregunta, i li ho pregunto a vostè com a professional que ha sigut el tema, és que els obrers d'ara són millors que els d'abans, i no vull clavar-me en la professió, perquè abans es marcaven uns plaços que s'allargaven mesos, i ara es marquen uns plaços que sí que es compleixen. Beneficis, lògicament, per a tots els veïns que saben que les obres són molestes, però si són molestes, dos mesos no és com abans, un any i dos mesos. No, yo creo que la profesional está y seguirá estando, ¿no? Yo creo que el trabajo, empezando por los ingenieros, arquitectos, todos los profesionales, hasta ya el último, que es el peón de obra, yo creo que todo el mundo son profesionales. Eran, son y serán, lo vuelvo a repetir. Otra cosa es las ganas que le ponga el político de apretar en que se resuelvan todos esos temas. Es decir, los políticos, yo creo que, aparte de la promesa, aparte de conseguir el dinero, aparte de sacar el proyecto, debe hacer una continuidad total y un seguimiento de esas obras y presionar a quien tenga que presionar y sancionar, si no cumple con los plazos, a quien tenga que sancionar. Igual que cuando se termina una obra, se ejecuta la obra, se entrega la obra, y se supone que las empresas tienen una responsabilidad durante un tiempo, porque para eso han presentado unos avales, y resulta de que si hay algún problema en esa obra, lo tendrá que solucionar en tiempo y forma la empresa que se ha quedado adjudicataria. Que eso, nosotros cuando hemos entrado en el gobierno municipal, no se había hecho, y lo digo bien clarito, no se había hecho, y cualquier defecto de obra lo ha estado pagando otra vez el Ayuntamiento de Gandía, cuando se supone que tienen que haber sido las empresas. Y lo mismo digo de las empresas que no cumplen con los plazos de tiempos, que para eso hay un aval, para eso hay unos técnicos municipales, y para eso vuelvo a repetir, quien tiene que hacer que todo eso sea el seguimiento es el político, y la diferencia no está en los profesionales, está en los políticos. Los políticos de antes no sé lo que hacían, los políticos de ahora están en las obras y están en los despachos, pero al mismo tiempo haciendo un seguimiento pleno de cada obra que se ha contratado. Perquè hem de treure un matís també, i és que abans esperava fins a última hora per a fer inauguracions pràcticament en coses inacabades, i ara podem parlar de que el parc de la moto s'ha complit en el temps establert. El Mercat del Prado s'inaugura el dia 1, si no recordo mal. El centre de majors Joan Climent ja està en funcionament. El parc Joan Fuster pràcticament fet, acabat, i a més al gust de tot el món. Algo ha canviat i ja ve.
l'economia. En este cas, antes n'hi havia, qualsevol muntava una empresa de construcció, qualsevol podia construir, que no volguera dir que era constructor, n'hi havia a l'abast una quantitat de gent que volia enriquir-se ràpidament, i ara resulta que quan tu vas a una adjudicació saps que tal dia comences, tal dia acabes, si no, a pagar. Hola, Clavel. Ja han canviat les normes de joc. Ara jo sé, si vull quedar-me això, tinc que tenir 50 obrers per arribar ahir, acabar, entregar-ho i cobrar. Sí senyor, jo vaig ahir. Antes no antes, que me la donen i com ni el polític ve, ni a l'altre li preocupa, ni sap el formigó que posa, mos passa el que passava en la plaça del Prado, que hi tenim el mort. Vejam que no es van entregar les obres, que estava que les baldoses, que tenia goteres, que resulta... Ja, però no n'hi ha ningú que supervisi això, doncs pues ara passa el que passa. Que com n'hi ha poca empresa, poc treball, doncs només han quedat desqualificats. Jo vaig a això, però jo em comprometo a acabar-la. Estigui vostè tranquil, vostè, els veïns i els ciutadans, de que això obra estarà en temps i forma i adequadament. Aquesta és la diferència. Dit això, entrem en recta final. I senyor Canet, bueno, què pensa vostè al respecte del que ha dit el senyor Pérez? Eixa manera de treballar és la que realment importa per a la ciutadania? N'hi ha que donar-li dinamisme. Anem a veure, en les èpoques de vaques gordes, treballar per l'Ajuntament, treballar per... era el xollo, era així, de cada quatre rajoles posa una, el Portland l'imposa un quart de sac a cada pastera, la paret d'ací per cada no l'acaba, i entonces, clar, quan aquests organismes, aquestes coses públiques, anaves a treballar, resulta que tot estava mal fet, tot era un problema, tot era... i no se demanava responsabilitats a ningú. A veure, l'obra pública és com l'obra privada. O sigui, el que la fa la té que fer ben feta i té unes responsabilitats. Però aquestes responsabilitats no les té que controlar el peó, les té que controlar des de l'Ajuntament. Si el parc està mal fet, el parc se fa a coste de l'empresa adjudicatària, no de l'Ajuntament. L'Ajuntament no pot refer diners, no se poden licitar obres a baix preu i que quan porten mitja obra dir me falten 4 milions d'euros per acabar l'obra i si no, no l'acabe. No, pues acabe-la vostè com puga i si no, anem a la justícia. I jo crec que aquestes són les coses que els ajuntaments tenen que tindre molt clares. N'hi ha que ser molt objectiu en les licitacions de les obres, ajustar-se a la realitat dels preus i una volta a això, demanar responsabilitats sense ningú, perquè la ciutadania no vol que les obres li costen més de lo que ja costen, que són molts diners. Bé, doncs, ens queda escassament un minut. Li demane, per favor, senyor Carrascosa, que no excedisca d'este temps, perquè té una primícia, té una notícia, pense que interessantíssima per a tota la ciutat. El dilluns tindrem una reunió, ja estava convocat pel Partit Socialista, per Diana Morant, precandidata a l'alcaldia, se suposa, no?, de Gandia. Bueno, altres coses, normalment ens reunim amb tots els partits polítics, però vindran també a les 5 de la vesprada, però a les 7:30 de la vesprada anem a fer un encontre entre FAES, Rafa Juan, també Ramon Soler, que vinculat al Cercle Uram, el propi alcalde, que si la seva agenda s'ho permetís, jo a través de Javier Reig l'he convidat a aquesta reunió, i Enrique Oruel, no? Anem a parlar del tema FAES, perquè és un tema sangrant, sabem vostès que porten aquests treballadors d'aquesta empresa durant molt de temps ja en expedients, darrere d'expedients d'extensió de contractes, i que de 1.300 la plantilla al final s'ha quedat en 200 i pico persones. No és una llàstima que una empresa, segons el comitè d'empresa, lògicament, els meus companys que són els que porten directament la gestió, té viabilitat i possibilitat perquè té càrrega de faena, una empresa important en aquesta comarca, també de referència en el seu sector. A més, seria una llàstima que al final aquesta unitat productiva, aquesta empresa important, no poguera almenys seguir la seva activitat i incrementar un ritme de plantilla en base perquè feina n'hi ha. No? N'hi ha un problema econòmic, com el sector de la construcció i empreses auxiliars, ho sap molt bé, doncs ha pegat la vaca que ha pegat i els mercats estan conforme estan, però aquesta empresa té possibilitat, té nom, té patent, té mercat i té grans professionals que són els treballadors. No? Però, bueno, anem a intentar entre tots a veure com a veure si tinguem alguna possible solució, no? Pues dit això, hem de posar punt i final. La nostra solidaritat total i absoluta en els empleats de l'empresa FAU i esperem que arriben al millor dels acords. Moltíssimes gràcies, senyor Canet, senyor Pérez, senyor Ollero, senyor Carrascosa, i com sempre diguem, vostès són els que tenen l'última paraula. Gràcies, molt bona nit.